A mi el tancament musical d'esta setmana és per al duo valencià de rock Vibrowaves, format per José Montagut Puchades. Què tal, com estàs? Molt bé. Benvingut a Revista de Sociedad. I Marcos Escobar, Julià? Sí, Julià. Julià. Marcos, benvingut a Revista de Sociedad. Muchas gracias. Ets un Vibrowaves, no és un grup que acaba de néixer, sinó que a més tenen un llarg currículum en el poc temps relativament que porten sent Vibrowaves. De fet, no de baix, han sigut finalistes del Sona la Dipu, entre altres coses, porten una llarga carrera i una llarga experiència amb el seu contenit. José, com estàs? Muy bien. Com va la marxa? Pues la llevamos dentro. ¿Cómo anda el Stewart? Muy bien, muy bien. ¿Marcos? Bien, tranquilito, ¿no? Hemos estado trabajando duro, sobre todo. Hombre, en verano se trabaja, ¿eh? Sí. En verano, sobre todo en... bueno, en estivo, en la música se trabaja. Siempre. Ya, cosas del estudio y componer y todo esto, esto ya para invierno, ¿no? ¿Cómo enfoca vosotros? Bueno, este estivo me está trabajando en el disc que acaben de traure, entre, bueno, i començant en el tema de la promo i tota la feina que això envolta. I, bueno, doncs això, acaben de traure, tragarem dos singles en estiu i ara, el dia 13 de setembre, publicarem en plataformes digitals el nostre primer àlbum d'estudi i, bueno, doncs que ahí està per a escoltar-lo, qui vulga i esperem que vos agrade. Atenció, amics de Revista de Sociedad. Grup que es forma en 2016. En 2017 ja són finalistes del Sona la Dipu, concurs que podem projectar a joves músics per la Diputació de València. Un concurs en molta solera i de molts anys. Ells foren finalistes en 2017, quan la Pérez tenia un any el grup. I, a més, diferents festivals a nivell nacional durant 2017 i 2018. En 2019 ja hem vist que continua la marxa. Quins són els vostres projectes actuals, José? Doncs ara mateix promocionar el disc. Estem treballant ja en coses noves, també, perquè no podem parar de crear. És una de les coses que més ens mou, a banda de... És un vici, no? Sí. És un vici que teniu vosaltres. Això i la màgia d'estar en directe. El directe és el que... Mira, has parlat de la màgia d'estar en directe. Jo crec que, efectivament, que a la fi el directe és el que ansia un músic, no? Sí. Molta màgia en l'escenari. Sou més de directe o d'estudi? Que, escolta, que també hi ha qui està més còmode en l'estudi, no? Jo crec que érem abans més de... De directe. No ho hem perdut. Però l'estudi ens està agradant molt, també. T'ho agraden de gustet. Sí, i també estem ahí ficant molt d'esforç. Perquè, bueno, jo, arrel d'haver treballat ara en el primer àlbum, hem vist que ahí també tenim moltes coses que fer. Molt bé, i Vibrowaves, per què? Esta sabes que es una pregunta que siempre te gusta contestar a ti, así que... Es una pregunta que nunca os han hecho, pero ¿por qué os llamaste Vibrowaves? No, Vibrowaves, pues bueno, pues cuando se formaron no sabían que... Y bueno, pues un poco por la marcha del directo, las vibraciones que se generan en el escenario y en el público, y después pues un poco las lesiones de sonores, ¿no? Pues de ahí el... Roda per diversos festivals musicals. El Sona la Dipu és ja un festival que de per si reuneix molta gent, perquè a més dels grups emergents també sol tancar una figura, sol tancar un primer pas d'àmbit nacional o inclús internacional en algunes ocasions. La vostra experiència en tocar en primera línia en una producció d'un primer espasa, en compartir escenari en ells, quina és? Molt xula, la veritat que molt xula. Tinguérem en la semifinal, tocarem amb Love of Lesbian, dos companys nostres més de Sona la Dipu i en Love, i la veritat és que molt bé. El públic no era el nostre, perquè nosaltres som més rock i Love no és tan rock, però el públic s'entrega igual i... Sí, però s'ho passaren tot superbé. Va ser un concert dels millors que hem tingut. I després, en la final, tocarem con la Raíz o grups de primer nivell, i també l'experiència molt bona. I després ja, gràcies al Sona la Dipu, estirem tots aquests festivals nacionals, perquè anàvem de la mà d'ells, en primavera,
Interestelar. Això és pegar un botet ja, no? Això és pegar un passet. Sí, tot això és l'impuls que te dona. Pujar un escalonet i dius, escolta, festivals nacionals, anem a veure. Anem a nugar-se bé les sabates, no sé, cosa que... Sí, la veritat és que per al Sona ja vam fer un... Diguem, anem a treballar com cal per estar així. I ja en el següent escaló també tinguem... Vam fer aquesta reflexió de dir, així n'hi ha que petar. Marcos, vuestro proyecto actual, vuestro nuevo trabajo. A ver, Black Blood es la canción que le da título al CD. Uh-huh. Y habla un poco sobre esas cosas que vamos llevando dentro de nosotros y nos van como comiendo por dentro. Y que de alguna manera u otra tienen que salir al exterior. Entonces, Black Blood es un CD que gira en torno a ese tema, uh-huh, en las diversas canciones. Pero que ese es el eje central que mueve el disco. ¿Cuáles son vuestras influencias para crear este disco? Nuestras influencias, yo creo que la más principal son algunos dúos que hemos visto, al igual que nuestro formato. Royal Blood sería uno de los más grandes. Y, Black Keys también. Deep Valley también. Nos ha ayudado mucho a hacer las composiciones. Sobre todo a ver las posibilidades que tiene el formato dúo. Sí, porque al ser dos, pues tienes que tirar más d'ingeni, ¿no? Para sonar como un grupo. ¿Y a la hora del directe, no tenéis músicos de reforç? No. No. Aneu, el dos tal cual. Lo que ha de dificultar, vull dir, tindreu que gestionar-se al màxim, no? Para... Sí, és un poc greu, però bueno, també és una cosa que es mou a nosaltres, no? El repte, sí, de a veure com se les ingeniem per a que... Per a sonar igual que una banda de sis. Home, igual no, però bueno... Escolta, al final tens... No, bueno, tampoc sona igual una banda de folk que una banda de rock, però bueno... Per a sonar en condicions, no? De fet, el vídeo que estàvem veient abans, ahí estem els dos i ja està. Ahí no n'hi ha ningú disparador de... Dices que a mi m'havia cregut que hi havia més gent tocant per el que estava escoltant, eh? Però bueno, el que estava escoltant. No, no estàvem els dos. José, enhorabona. Marcos, enhorabona. Gràcies. Enhorabona. Vibrowaves, que són el tancament musical d'esta setmana. Les redes socials vostres quines són, amics? Pues estem en YouTube, Spotify està la nostra música, i després en Facebook, The Vibrowaves. Arroba The Vibrowaves. I en Instagram. Sí, en Instagram lo mismo. Molt bé. Amics, ahí podem trobar més informació sobre ells, sobre les seves actuacions, la seva nova música i moltes més coses. A vostès, et donem les gràcies per estar una setmana més amb vosaltres. Agraïts que compartisquen tota l'actualitat social de la comunitat valenciana, que si volen tornar a veure poden fer-ho en les nostres redes socials. En Twitter, Rep de Sociedad TV, en Facebook Sociedad TV o també en la nostra pàgina web www.sociedadtv.com. L'ho dit, amics, moltíssimes gràcies. Ahí poden trobar tots els programes que s'han emitit fins al dia d'avui i en particular dividit per seccions degudament organitzat. Gràcies i ens veiem la pròxima setmana.